I si parlem de Nadal i de tradicions, parlem de la representació de l'emblemàtic poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, interpretat pel grup de teatre de Vilaseca, La Tramoia. Per 18è any, la companyia el va mostrar aquest dissabte a l'escenari del Centro. El teatre va oferir una bona entrada per veure la posada en escena del grup vilassecà. A més, un pianista i diverses veus van interpretar cançons líriques com a transició entre poema i poema.